L'any 2014, l'Ajuntament de Sant Cugat va recollir 50 gossos abandonats al carrer, una xifra que s'ha mantingut regular en els últims anys. L'Escola Bressol Coloraines de Terrassa és l'únic centre que organitza un nou espai on pares, mares i fills poden compartir jocs, inquietuds i reflexions. Per commemorar el Dia Internacional contra el Càncer, hem acompanyat a un grup que va fer una caminada preventiva amb el mètode anomenat Guolin Qigong. I avui, per acabar, us parlarem de la mítica embarcació Zodiac. Us expliquem el procés de fabricació d'aquesta empresa catalana ubicada a Roses. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'any 2014, l'Ajuntament de Sant Cugat va recollir 50 gossos abandonats al carrer. Una xifra que s'ha mantingut regular en els últims anys. En el capítol d'avui coneixerem la història d'alguns gossos de la protectora El Cau Amic. Visitarem un centre veterinari buscant consells per evitar l'abandonament animal i parlarem amb dues famílies que han decidit adoptar. What did you want for Christmas more than anything in the whole world? A dog. Did you get it? No. Aww. You don't think so? Oh, man. Santa dropped this off, too. Cada vegada està més de moda regalar cadells per Nadal. L'any passat, a l'estat espanyol es van regalar prop de 250.000 gossos durant aquest període festiu, segons l'informe anual de l'Observatori de la Fundació Affinity. Malauradament, el mateix estudi desvela que 6 de cada 10 cadells regalats per Nadal són abandonats abans de l'estiu. A Sant Cugat hi ha 1.320 gossos censats. L'any passat, l'Ajuntament va recollir 150 gossos del carrer. D'aquests, 100 s'havien perdut i van ser retornats als seus propietaris, i 50 havien estat abandonats. Nosaltres tenim una empresa que d'alguna forma fa el servei de recollida, la policia local crida l'empresa, l'empresa ve, se l'emporta, en fi, i entra en aquest circuit. Si té xip, es localitza el propietari. Si està en molt males condicions i s'ha d'eutanasiar, doncs s'eutanasia. Si al cap d'uns determinats temps doncs no es troba quin és el seu propietari, doncs es transfereix a altres organitzacions que sí que tenen més possibilitat d'adopció. I també l'altra part doncs es genera un cert circuit d'adopció d'animals. Les causes de l'abandonament són diverses. Són la gent que els abandona perquè són uns inconscients i en si els venen a portar aquí perquè tenen un xip i si no, doncs clar, de lògica la justícia els té que perseguir i pagar una multa i després està la persona que es queda sense casa. I llavors, clar, aquí és molt més dur, és dir, perquè la persona que el ve a deixar no el ve a deixar alegrement. Actualment, als pisos socials no es permet tenir animals domèstics. Per això, en ocasions, la pèrdua de l'habitatge també suposa haver de perdre un membre de la família. També hi ha casos en què l'amo del gos es mor i l'animal va parar en mans d'una protectora. De lògica tindríem que estar nosaltres per això. En una societat com estem avui en dia, no tindríem que existir per recollir els gossos abandonats, sinó que simplement per casos molt extrems. Els especialistes aconsellen castrar els animals per evitar la cria indiscriminada, visitar un etòleg en cas que presentin un trastorn de comportament i, sobretot, pensar bé quin animal és més convenient abans d'adquirir-lo. Hay muchos tipos de mascotas distintos, muchas razas diferentes y cada una se adecua a tu manera de vivir, el número de gente que viva en tu casa, si hay niños y no hay niños, si hay ancianos y no hay ancianos, si tienes mucho tiempo libre para sacarlo a pasear y darle grandes paseos por la montaña, o si solo puedes sacarlo a pasear por aquí, si vas a comer a casa o no vas a comer a casa, hay muchísimas cosas. Entonces, depende de tu manera de vivir, tus medios, tu familia y tu todo, pues escoges más. Cada gos té la seva història. La Nina venia d'una família amb problemes econòmics. Quan va arribar al cau, va deixar de menjar. Com que no s'adaptava al refugi, els voluntaris van decidir deixar-la en cases d'acollida fins que algú li donés una segona oportunitat. L'Helena, que és voluntària de passejos,
va decidir adoptar-la ja fa uns mesos. A casa sempre han hi ha hagut gossos, diguem, de carrer, per d'una manera, petaners. I la veritat és que ens han sortit tots molt bons i segurament han tingut experiències dures, perquè viure al carrer no crec que sigui una experiència gens fàcil, no? Sobretot pensar-s'ho molt bé, no deixar-se... quan són cadells, per exemple, de dir, ai, mira que mono que és, una boleta, i els nens hi jugaran... Però clar, és un animal i és un ésser viu i necessita no només que juguin amb ell com una joguina, també té les seves necessitats i bueno, has d'estar per ell també, com és normal. Jo ho recomano, la veritat. Com la Nina, la Cookie i el Nano també van ser adoptats al cau. El cau a mi, que funciona amb voluntariat i tal, t'expliquen. Quan tu dius vull aquest, et diuen les característiques d'aquest animal. Mira, jo no te l'aconsello perquè té molt mal caràcter, perquè potser té això, té allò, és incompatible amb altres animals. O sigui, t'aconsellen absolutament. A banda de les adopcions, hi ha moltes maneres d'ajudar els peluts del refugi. Oferint la llar com a casa d'acollida, formant part del voluntariat del cau, apadrinant un animal, o fent un donatiu en moments puntuals, com les col·lectes durant l'operació Fred, o les activitats benèfiques que es duen a terme anualment en col·laboració amb Jardiland i la Penya Blaugrana. Per conscienciar els més petits, el cau amic ha engegat un programa amb diverses escoles i casals de la ciutat amb l'esperança que aquestes males pràctiques desapareguin en el futur. L'Escola Bressol Coloraines de Terrassa és l'únic centre que organitza un nou espai on pares, mares i fills poden compartir jocs, inquietuds i reflexions. Això és el que ofereix l'Espai Nadó i l'Espai Família, dos programes per a famílies amb nens sense escolaritzar que permet fer ús del centre pares i fills alhora. En aquesta proposta, els pares troben la possibilitat de compartir neguits i alegries amb persones que es troben en una situació similar. Coloraines és una de les 11 escoles bressol municipals de Terrassa, impulsa una nova proposta educativa per a nens de 0 a 3 anys per escolaritzar, on pares i fills comparteixen experiències. 5 famílies participen en l'Espai Nadó i l'Espai Familiar, un punt de trobada per compartir neguits i problemes, però també avenços i alegries. El centre entre Poblenou i Can Roca ha adequat un espai tranquil, d'ambient agradable, que convida al debat i a la reflexió dels adults sobre l'experiència de la criança. El projecte global, que es diu Espai en Famílies, comporta dos serveis. A l'Espai Nadó, que és de 0 a 1 aproximadament, i a l'Espai Familiar, que és de 1 a 3. Va sortir de la necessitat de famílies que per algun motiu ells decideixen no escolaritzar el seu fill o filla, però que sí volen tenir un lloc de trobada. La mateixa idea és el compartir amb les altres famílies, el que passa és que l'Espai Nadó doncs, estan aquí, no? Perquè el nadó doncs, es belluga, coneix els materials que n'hi ha, i les famílies poden compartir la criança. I a l'Espai Familiar és el mateix, el que passa és que canviem d'espai i fem altres propostes més adaptades a l'edat. Llavors les famílies poden jugar amb el seu fill o filla la primera estona, i després doncs, poden venir aquí a fer la tertúlia, no? Més pròpiament amb les famílies. No existeix la separació, sí que existeix la complicitat, el compartir, els nens que són en l'espai familiar que són més grandets, doncs és, també és un espai de sociabilització on els nens poden compartir, però sempre acompanyat de la família i viuen aquests moments junts. Aquí moltes vegades posem en comú doncs, els problemes que tenim, les alegries, quan tenim alguna preocupació, quan, no sé, quan ens passa alguna cosa. No? Entre tots, moltes vegades el problema, el gran problema que tu sembla que tens, doncs resulta que el té tothom. No? I diu, ah, doncs a mi m'ha passat igual, doncs jo vaig fer això, ah, doncs això no se m'havia acudit de provar-ho, doncs jo ho provaré. Una persona que sí que conegui de veritat, doncs això, la criança sí que t'ajuda a... no obviar-te tant o a pensar que és una cosa més normal del que tu potser t'estàs fent. No trobar-te tan sol de vegades i tan... Bueno, que allò és una petita cosa que dius, hòstia, el que m'està passant i ho portes aquí i és una mica compartir-ho i és maco. I poder fer alguna cosa entre tots i veure els nens, bueno, et dona com un... t'anima el dia a dia.
Les famílies el que ens diuen molt és que he vingut aquí pel meu fill o la meva filla i realment el que m'hi sento també molt a gust sóc jo, no? Perquè parlem de temes de criança, parlem de que si jo no he dormit o l'abans que ha fet el meu fill, on trobo amb aquesta dificultat, o comparteixen les alegries dels avenços, que els nens d'un dia per l'altre canvien, no? Les necessitats de cada família, no? Hi ha un moment en els que, escolta'm, el meu fill o la meva filla està fent moltes rebequeries, no? Doncs aviam, a tu et passa, no? Una mica que vegin que és normal que un nen faci rebequeries o és normal que en algun moment donat els infants no vulguin menjar. Quan un nen assoleix alguna cosa, doncs és com una alegria per tots, no? O quan es relacionen entre ells, els nens, no? De vegades, doncs és això, com si haguéssim creat una gran família, no? Aquí. I això, doncs, ens serveix per això, per compartir, doncs, els problemes i les alegries, les dues coses. I donar ànims i com, no sé, idees i llibres, no? I pel·lícules i... Les famílies poden jugar amb el seu fill o filla amb aquella proposta que hem posat. O poden sortir al jardí, o poden estar també a aquesta sala. Vull dir, està com molt obert, les possibilitats. Una vegada es va constituint el grup, llavors el grup, depèn dels interessos del grup, tractem un tema o tractem un altre. Però sempre del que sabem tots, el que necessitem o el que em passa a mi i com ho podem enriquir, en què et podem ajudar. Però igual pot ajudar una altra família com nosaltres, que som el referent. Que les famílies puguin compartir i escoltar diferents maneres de fer, a nosaltres ja ens serveix. Vull dir que no cal que nosaltres diem com han de fer les coses. Les famílies, vull dir, tenen molt sentit comú i entre totes s'ajuden. Nosaltres poques vegades hem d'intervenir. Sobretot aplicar el sentit comú, que de vegades no sempre és fàcil perquè hi ha moments de tot. Però amb una mica de sentit comú i una mica d'ànims es pot gaudir molt d'una experiència així. I que sigui només des d'una línia pedagògica d'escola, doncs en aquests moments estem només nosaltres a Coloraines, però és un servei que està obert a tota Terrassa. Coloraines és l'única escola bressol de la ciutat que ofereix aquesta experiència, una iniciativa que es podria estendre als altres centres municipals. Davant de les moltes malalties, la seva prevenció és clau i portar una vida saludable més encara. Per commemorar el Dia Internacional contra el Càncer, hem acompanyat a un grup que va fer una caminada preventiva practicant el mètode anomenat Golin Qigong. Per commemorar el Dia Mundial contra el Càncer, aquest cap de setmana unes 70 persones s'han aplegat al Parc de Vallparadís per fer una caminada preventiva. Aquesta forma part d'un mètode anomenat Golin Qigong, que pertany a una disciplina mil·lenària xinesa anomenada Qigong. Ja fa alguns anys que la Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa organitza sessions gratuïtes de Qigong al parc, però és el primer cop que ofereix aquesta modalitat concreta centrada en la prevenció del càncer. A la quarta vegada que ho fem, hem de girar la cintura fins a 90 graus, una miqueta més. Farem un sistema de Qigong que consisteix en caminar de determinada manera, posant la ment, la consciència del cos en la respiració i en els moviments que farem. I el que busquem és enfortir el cos o una part concreta del cos per estar previnguts davant de les malalties, més concretament avui, contra el càncer. El Golin Qigong reforça el sistema immunitari, ja que mitjançant moviments suaus i relaxats ajuda a produir energia vital i a repartir-la per tot el cos. Prové de la medicina tradicional xinesa i la història diu que la seva creadora va aconseguir superar un càncer gràcies a aquesta teràpia. Mitjançant aquest tipus de caminar, que actuava sobre, no me'n recordo ben bé, però sobre els òrgans que afecten el càncer, ho va desenvolupar i va curar-se. I a partir d'aquí va iniciar una tècnica que es diu la caminata contra el càncer, o per prevenir el càncer. Els organitzadors del taller, però, destaquen la seva vessant preventiva per sobre de la sanadora. El que fem amb aquest sistema és preventiu. No busquem curació, busquem prevenció davant de la malaltia i en cas que es tingui algun problema de salut, com he dit, juntament amb la medicina que ja coneixem aquí. Molts dels assistents a la sessió d'aquest diumenge són ja uns fidels seguidors del Qigong. Els beneficis que n'extreuen són molts, però tots coincideixen en destacar la tranquil·litat que els proporciona. Jo
lo desconocía completamente y era de los que cuando veía a gente practicando esta técnica, pues no me convencía en absoluto. Y una vez entrado dentro y empezado a practicarlo, la verdad es que me ha reportado, ya digo, mucha tranquilidad contigo mismo, ¿no? Mucha tranquilidad interna, de aquello de decir, ostras, como que si te ayudara a pensar que las cosas se han de hacer quizás de otra manera, ¿no? Que no estamos metidos en la bola de la vida y rodando a su ritmo, pero que te das cuenta que dices, ostras, hay momentos que vale la pena pensar las cosas más de una vez, ¿no? Parezca como que como más tranquilidad, más agilidad parece en el cuerpo, o bien, molt bé. Fa molts anys que vaig conèixer el Qigong. Primer practicava Tai Chi i arts marcials i després vaig conèixer el Qigong i diguéssim em vaig enamorar de seguida perquè és una tècnica super energètica i a més que la pots fer a l'aire lliure perfectament, t'omple de vitalitat, de concentració, d'energia i és per això que digués la vaig triar de seguida, la vaig abraçar i des de llavors la segueixo. Que et mantenen el cos i l'esperit i la ment, sobretot, molt viu, et trobes molt bé, t'ensenyen a respirar, a fer uns moviments que van bé pel sistema intern i, bueno, vull dir que cada vegada són més colla. La combinació de tècniques de respiració amb els exercicis fa que l'usuari s'hagi de concentrar i, d'aquesta manera, alliberi la ment deixant de banda les preocupacions. Sí, con el ser la trilogia, diguéssim, del pensament, respiració i moviment, et manté en un estat de centrament que t'ajuda a desconnectar de les preocupacions i activitats externes i llavors fa que el temps que dediques sigui molt profitós i alhora la gent que ho practica després diu que se sent superenergètica. De cara al bon temps, molts terrassencs i terrassenques esperen que des de polítiques de gènere es tornin a organitzar aquestes sessions mensuals de Qigong per gaudir del parc d'una forma tan saludable. I avui, per acabar, us parlem de la mítica embarcació Zodiac. Segur que molts de vosaltres hi ha pujat alguna vegada. Doncs bé, avui us expliquem el procés de fabricació d'aquestes llanxes pneumàtiques de l'empresa catalana Ubicada Roses. La fàbrica Zodiac de Roses va obrir les seves portes l'any 1998. Especialitzada en embarcacions, des de fa 5 anys es dediquen al sector militar i professional. D'aquí el nom comercial de Zodiac 1000 Pro, que ve del sector militar i professional. Els nostres clients són principalment exèrcits de tot el món, que utilitzen les nostres barques per fer accions de tota mena, accions humanitàries, accions de tota mena, i clients professionals, tipus policia, Creu Roja, Salvament Marítim, alguns creuers que tenen les barques per portar la gent a passejar, doncs, tot aquest tipus d'embarcacions. Fabriquem al voltant d'unes 2.000 barques a l'any, de tot tamany. El més petit que fabriquem fa 3,10 m i el més gran que fabriquem aquí, en aquesta planta, fa 8,70 m. Es tracta d'una planta en expansió internacional. S'exporten embarcacions a diferents països del món, tot i que on s'exporta més actualment és a Europa. Entre França, Itàlia, seria el més gran. Però el que ha crescut més darrerament és Orient Mitjà, els països d'Orient Mitjà, Aràbia Saudita i els seus països del voltant, i Sud-amèrica, Brasil. Brasil també està comprant molt, i Austràlia. Austràlia també ha crescut molt en els últims temps. Des d'aquesta fàbrica es fa el producte sencer, des de la concepció fins l'entrega al client. Es fa la concepció del producte, del casco, del flotador, del muntatge de l'embarcació, si la barca va muntada, que el client final vol la barca claus en mà, fins a la fabricació, l'embalatge i l'expedició arreu del món. Anem a veure ara un petit resum de com s'elabora una Zodiac. La primera etapa del procés de fabricació, un cop rebem les bobines de teixit, és col·locar-los a la màquina de tall i llavors aquí, en funció de cada model, tenim uns tablatges previstos que són els que tallen tots els panels que conformaran l'embarcació. Llavors, la segona etapa seria aquesta, que és la zona d'esmerilat. Com que estem treballant nosaltres principalment en teixits de neoprè i palon,
requereixen fer un tractament superficial per poder-la encolar posteriorment. Aquesta etapa d'aquí seria la d'assemblatge, que anomenem nosaltres, que és on s'uneixen tots els panels de l'embarcació per conformar el flotador. Llavors, aquí podem veure que es treballa amb els panells al revés per fer totes les unions, els encolats i la col·locació de tota la massilla d'estanqueïtat que porten per dintre els flotadors. Es procedeix a inflar-lo i aquí fem un primer test d'estanqueïtat, un test de pressió, per verificar que no tingui fugues. Llavors, en aquesta zona d'aquí, primer es fa un test per compartiments. Per això veiem que estan inflats compartiments alternats, perquè verifiquem que els compartiments interns d'estanqueïtat passin les normes de pressió que tenim establertes. Un cop han superat els tests d'estanqueïtat, seria fer el traçat de les peces que portarà aquella barca, d'aquells accessoris que s'han de col·locar en aquest nivell. Llavors, el primer que es col·locaria seria la fusta de popa i, a través d'una sèrie de plantilles que tenim en funció de cada model, es marca tots aquells accessoris que portarà perquè també s'han d'esmerilar. Llavors, un cop col·locada la fusta de popa i tots els accessoris traçats i esmerilats, ja passaria amb cadena. A partir d'aquí ja cada una de les embarcacions passarà amb una operària i començarà a col·locar totes aquelles peces que porta. Un cop ha passat el test d'estanqueïtat final, que comentàvem abans, llavors ja procedim a desinflar-la i a plegar-la. I ja d'aquí ja passarem a la caixa. La Creu Roja de Roses és un dels consumidors habituals de Zodiac 1000 Pro. Després de provar diferents embarcacions, ho tenen clar, ja que els ha proporcionat el servei que requerien per dur a terme les vigilàncies a les platges durant l'estiu. Bé, fa 8 anys vam comprar la Zodiac que tenim actualment, que estem fent el servei de platges, i probablement havíem passat per altres tipus d'embarcacions i vam tornar a les antigues que havíem tingut abans, que era la Zodiac. En principi ens ha fet un servei que era el que esperàvem, vull dir, molt adequat. A més, tenim la cosa especial pel servei de platges, és que són 3-4 mesos a l'estiu, i a més, vull dir, no és després que es fa servir de tant en tant, sinó que la fem servir cada dia, a més amb dues marxes diferents. Una és fer la ronda, que es fa a poc anar controlant el que passa a la platja, i l'altre cantó està en quan hi ha una emergència que s'ha de sortir doncs, en plan ràpid, no? I la veritat és que ens fa el servei que necessitem. Les embarcacions Zodiac es troben ara mateix en augment de producció. Militars i professionals que opten per aquesta marca coneguda internacionalment. I per avui això és tot. Nosaltres tornem d'aquí una setmana. Que vagi bé.